Sabeu què? Estic molt enfadat. Per què? Què t'ha passat? Avui la Cristina ha portat uns conillets índies amb unes gàbies i jo m'he començat a preocupar per ells perquè tothom està molt content i han començat a fer molt de soroll. I què ha fet la mestra? És veritat, aquests animalons són molt silenciosos. Quan escolten soroll es posen molt nerviosos i l'únic que volen és marxar. I per què? Els han ajudat? Per això estic enfadat, perquè el mascle s'ha mort allà mateix. Jo crec que com hi havia tant de soroll li ha agafat un infart. Ostres, pobrets, de debò que s'ha mort? Sí, després ha sortit una tragèdia total. La Cristina s'ha posat a plorar i els altres també, i la mestra ha agafat les gàbies i les ha portat a la sala profes. Després ens hem ficat enrotllant com quan parlem de coses importants. Jo estaria molt enfadat perquè criden com bojos. És normal, cridem tant, a vegades no puc aguantar ni jo. Després també hem parlat de què podem aprendre d'aquesta situació. Heu après que no podeu cridar a classe. I que no tenim que portar els animals a classe. També hem parlat d'aquesta moda de tenir animals salvatges a casa, com gats i gossos, que ells no són feliços, tenen que estar al seu hàbitat. Clar, a la gàbia solament poden fer menjar, dormir, pixar i cagar. Què ha fet la Cristina amb el seu conillet d'índies? Doncs després de parlar un rato ha decidit que portarà un santuari a la muntanya. A un santuari? Què és això del santuari? No te'n recordes quan vam anar nosaltres? És on els animals estan lliures i els cuiden les persones.